Lloret de Mar fa un pas endavant. Ens consolidem com una destinació turística saludable i responsable. Una proposta que uneix gastronomia, natura, esport, benestar i sostenibilitat. Parlar de Lloret saludable és parlar d'alimentació conscient. Més de 15 establiments acreditats sense gluten, 21 restaurants i hotels amb el segell AMET de dieta mediterrània i 20 establiments amb el segell Little Foodies, garantia d'una cuina infantil bona, sana i sostenible. És també parlar de compromís ambiental. Lloret és la primera destinació amb la certificació Bioscore, que avalua i impulsa la sostenibilitat de més de 55 hotels, restaurants i equipaments. Una aposta per una gestió turística més responsable i conscient. El nostre entorn és el nostre ADN. 9 quilòmetres de platges i cales, totes lliures de fum. Camins de ronda coneixen mar i bosc i un 68% del municipi cobert de bosc mediterrani. Lloret és esport i salut, destinació certificada de turisme esportiu des del 2006, instal·lacions de primer nivell, rutes de ciclisme i muntanya, parcs de salut i itineraris de natació en aigües obertes, les rutes de mar. Però Lloret és també un espai per desconnectar i retrobar l'equilibri, amb experiències de benestar a la natura i a la vora del mar. Lloret de Mar, una destinació integral pel benestar, un lloc on cuidar-se.